Grabando. Per formular una ramita xicoteta que queda un poquet. Com era això de la gallineta indio? Toni, Au, mone. arrenquem. Toni, Au, vámonos. primero pulmonar. Primer és pulmonar. I al quart d'hora ja els elèctriques que baixen Les abans. elèctriques. Ale, au, mone. L'elèctrica com va? Riu-te, riu-te. Jo no puc riurem. Bon dia. Bon dia, senyor. Hola, bon dia. Bon dia als elèctrics. I al Mateu. Bon dia al pulmonar. Un pulmonar, 4 elèctrics. Haver estudiat. Potència a tot. Gavarda. Ja està. Talla sí. Pero nada más dice, perdón. Cuidado, Toni, cuidado. Ay, madre Alonso. Ay, madre Alonso. Ah, bueno, bueno. Te ponemos para ti. Mira el rullo, ¿ves? Una merda. Yes. Yo Toni grabando. Bien. Mira el cocodrilo, mira el cocodrilo. Toni, de elèctrica. Elèctrica. El lliure, Viva! La caballa! Es una película de Spielberg. Vostès i McCarthy encara anava bé. No va patir un poquet,
vosaltres. Què? Aneu molt lento. Ah, parat ahí. Deixa-li pista a l'avió. Espera! Hòstia. Va! A ver, culeta enrere ja. Tírali. Ole! Era sorpresa. Era al final. Gravem aquí, al futur elèctric. Sí. Ai, mare, si no te la deslimites, ha de manar a 30 sempre, a 30. Mira. Mira, zapate, Arre, Déu. Muchos kilómetros, pero mira, ahí está. Saludemos la cámara. Nova Wild 2023 al completo. Kashima 750 de batería. Hermanos Wild. The Wild World. Mira, este ha abandonat la penya perquè són poquets Estem fent-li el test a la bici. elèctrics, són quasi tots pulmonars. Vamos a apuntar ellos también. Punta't ahí. Però deixa vindre alguna vegada a pulmonar. Lo tinc. Bones bicicletes, sí. A nadar tots nuets i besant-nos i au. Vale, va, pues tots no ets. Tots nuets, que entre té que anar nuet. En la pirindola a l'aire. En la pirindola a l'aire no passa res. Jo també soc figurós, també. Jo no. Possible, eh? A la blanca va. En la Tanga pirindola a y l'aire. el sujetador. No porte. Yo te puedo contar. Especial. Com vinga no sé per què estic fent. Mira com vinga no sé per què estic fent. Molt bona, calenteta, De puta mare. I està calenteta, Mira. Bien, Paco, home, Santella, Paco, ya. Mira que te vas para Mira. Bien, para callarte más. No te'n vagis pa callar que... Bien que no, adeu. Que fresqueta i que bona, tu. Uou! Mira de capa, veuràs el cap verd, ja ixe de pedres i tot. Jo crec que no cap res. Si d'això vas pendent, no passa res. Dos patas, pues chusteteta ninguno. Mira. Tira, bode. Vale, va, Mateo. Devia estar més alt. Has baixat una trialera de campiona i ara el toboganer de... Està clar que està gravat, ara. Va baixar per ahir que això és suat. Ara no? L'escala estàs gravat, sí. Estàs gravat. Tu deixa't anar ara. Mira de cap, les ulleres! Les ulleres ha perdut! Ja ha perdut les ulleres! Així era més vídeo de piscina que de bici. Va de cap. Vale, va. Es más
más fácil de cap que... Que de culo es más rápido. Y vos veis fresquets, grabando. Vos veis fresquets. Tenéis la muerte ahí. La muerte ya está ahí, chiquets. Y pues ahora a la fresqueta, echar la muerte de categoría. A la fresqueta de 50 años. A la fresqueta de categoría. Grabando la muerte. Altura. Mirador del Mulato. Puta madre. ¿No volían muerte, Blanca? La muerte te vaya de tu vida. La muerte está ahí. No hacemos una foto así, por lo menos. Andy Candicu, ¿no? Soy suave. Estoy morido. ¿Qué te digas ahora? Una foto ahí, ¿no?